Arròs Montsià patrocina aquest espai. Ara, moment ja per la previsió meteorològica. Abans, però, repassem les últimes hores com han sigut, Albert, molt bones, marcades de nou pel vent, no? Una miqueta de vent encara, cada vegada menys per això, i també este bon temps, este ambient assolellat, com ho demostren aquestes imatges de Joel Durà. També tenim imatges de cel clar, en aquest cas des de Tortosa, en aquesta fotografia de Maria José Abella, tot en un dia on ha acompanyat el vent i en unes temperatures que bé, ja ho veieu, 4 graus de mínima a Vinebre, 5 a Horta de Sant Joan, a Alcanar, o 9 al Mas de Barberans, però unes màximes que han estat entre els 13 i els 18 graus. La previsió per demà ens indica en general ambient assolellat, alguns núvols que creixerien per la tarda, especialment a l'extrem sud, comarca del Montsià, també serien núvols en tot cas mitjos i alts, en uns vents que bufarien de caràcter fluix amb algun cop moderat de mestral a la costa del Baix Ebre i també zones interior i del sud-est a la costa del Montsià. La mar estaria en marejol, les temperatures mínimes anirien a la baixa, les màximes es mantindrien en uns valors que estarien entre els 3 i els 6 graus, per unes màximes que podrien enfilar-se a 16 graus en el cas d'Aldover, l'Ametlla de Mar, Ginestar o la Torre de l'Espanyol. I l'abans de previsió per als pròxims dies ens indica una miqueta més d'inestabilitat, especialment entre el dijous i el divendres. La nit i matinada podrien tindre alguns ruixats al conjunt de les Terres de l'Ebre, també en la jornada del dissabte, i en unes temperatures que estarien per la ciutat d'Amposta entre els 9 i els 16 graus, Sílvia. Benvinguda pluja, per tant, a partir del dijous a nit, no? I tant. Gràcies, Albert. Fins demà. Fins demà.